L'escultura commemorativa sobre la Covid-19 de Juan Ramon Arnau guanya el Premi d'Arts Plàstiques dels Premis Talent Cambra amb una peça de volum vertical, elaborada i modelada amb tècniques emprades per treballar el metall. Hi ha hagut moments que ens han trasbalsat com pocs i viure dins d'aquest atordiment, d'aquesta espiral, aquest cercle d'emocions va coincidir just amb l'organització dels Premis Talent. I la veritat és que ha estat un repte. Com et deia, transportar aquestes emocions a una escultura. Per part del jurat, Fabrice de la Paran, responsable de finances de la Wellcome Talent Society, va entregar el guardó tot indicant la necessitat de que la peça es pugui exhibir aviat en un espai públic de Catalunya i interessant-se pel procés creatiu i els sentiments que es reflexen a l'obra. Era fer present tot aquest sacrifici, tots aquests esforços, totes aquestes lluites que hem tingut tant personalment, però també com a societat. I en definitiva l'escultura és un homenatge a les persones, als sentiments, als moments que hem viscut, però també i sobretot és un homenatge a l'esperança. Juan Ramon Arnau ha volgut, amb aquesta peça de volums inspiradors, plasmar la tempesta d'emocions sobrevingudes que han patit els ciutadans durant els mesos de la Covid i pretén instal·lar-la a l'aire lliure. Juan Ramon Arnau, amb l'escultura commemorativa sobre la pandèmia, ha guanyat el Premi Talent Cambra d'Arts Plàstiques.